Del 13 al 24 de juliol s'haurien hagut de celebrar les festes de la Verge del Carme en el Port d'Andratx. Festes no n'hi ha hagut. Sí que hi ha hagut diferents celebracions, que en podrem veure un petit recull els pròxims 27 minuts, però sobretot enguany el que s'ha viscut ha estat molt envoltat a el que és el 100 aniversari de la parròquia de la Verge del Carme d'aquí, del Port d'Andratx. Així que amb un grapat d'entrevistes podrem saber un poquet què és tot el que ha passat aquests dies, no de festes, sinó de celebracions de la Festa del Carme en el Port d'Andratx. Benvinguts. Toni Mir, Batle d'Andratx, és del passat mes de juny, Batle. I jo record que Rodamón va fer la processó marinera del Port d'Andratx la darrera vegada que se va fer, el 2019, dia 16 de juliol de 2019. Allà hi havia en Toni Mir, que ja feia poquet que havia arribat ja en el pacte. Sabies, Toni, que els dos darrers anys de pacte seria el Batle. El que supos que no sabies és el que ens trobaríem ja l'any següent i aquesta. Sí, ningú ho esperava i ja estem més llarg de tot el que ens pensaven. Ara que pareixia que ja havien sortit en la vacunació, doncs ens han trobat amb un altre entrebanc i haurem d'esperar una mica per poder organitzar festes i actes com ens agradaria a tots i fem el que podem. Aquesta processó marinera a la que coincidirem fa dos anys no se pot fer, tampoc se pot fer la nit del cavall, la nit del foc, però bé, el manco, l'equip ha intentat fer qualque cosa, el manco que el dia del Carme no passi desapercebut. Sí, enguany se feia el centenari de la processó de la Verge del Carme i amb molta feina hem preparat durant temps una exposició fotogràfica i un documental per commemorar aquests 100 anys de lo que era la processó de la Mare del Carme. Hem pogut organitzar un parell d'actes molt, molt petits, amb molt poca gent, amb restriccions, i els actes principals que se feien a la Festa d'Esport, que eren la processó, la nit d'escavall i els focs, els dimonis, no s'han pogut fer. Esperen que l'any que ve tot vagi bé i puguem tornar a fer la Festa d'Esport que tot volem. Aquesta exposició de la que ens parla el Batle, després el tècnic de Patrimoni Món ne parlarà, que a cap i a la fi és el que sabrà tots els detallets, del documental també en parlarem. Però i la gent d'esport? Està contenta amb això o notau que li falta cosa? Bueno, falta cosa, però com ho heu vist, el Port d'Andratx som un lloc privilegiat. En la qüestió del turisme som un lloc que no tant menys. La davallada que hi ha hagut per totes les bandes, que hi ha hagut qualque banda que han sofert molt. Nosaltres estudiem el residencial, passen llargues temporades, ve la família, venen amics i tal, i es porten drets, gràcies a Déu, els negocis de restauració i tal. Més o manco, no han funcionat el 100%, però més o manco podran fer una bona temporada. Les festes de Sant Pere no s'han pogut fer en normalitat, la nit de l'art de Sarracó no se podrà fer en normalitat, supos que un ja té ganes de partir. No? Sí. Sí, és molt difícil, perquè a més, el poc que fan costa molt. Ho has de preparar durant molt de temps, has de preparar bé les coses com els fas, has d'estar molt alerta i dur més feina que si feguessin la vida normal. I si poguessin fer la vida normal i poguessin fer l'activitat normal, passaríem més gut tots i nosaltres tindríem menys feina, perquè seríem més bones de fer. Efectivament. I de res, el manco nosaltres el que li desitgem és bones festes del Carme, maldament sigui en mínims. Sí, jo de tots els porteños, jo vaig fer servici d'Esport d'Andratx a Marina i durant els anys i pico que vaig estar aquí vaig tenir molta relació amb els pescadors d'esport i sé que ells ho senten molt, la Mare de Déu del Carme per ells, a la festa principal i no se pot fer com ell voldria.
Emilio García és el regidor d'Esports i de Festes i, si el Batle mos ha fet un petit resum, ell mos ampliarà un poquet. Emilio, realment, què és el que s'ha pogut fer enguany per aquestes festes de, o millor dit, celebracions de les festes del Carme? Bueno, la verdad es que fiestas, más que fiestas, hemos trabajado en un programa por motivo de la Virgen del Carmen o la Madre de Dios del Carmen de Esports d'Andratx. Sí que es verdad que hemos intentado seguir las pautas que nos establecieron desde Sanidad, en las cuales el punto uno, por ejemplo, es no poner fiestas y no publicitar fiestas como tal dentro del programa de actividades, y luego también el intentar no darle mucha difusión para actividades de gran calado para evitar que venga la mayor parte de gente de fuera del municipio. Pero bueno, el puerto de Andratx es un sitio idílico y bueno, esperemos que las cosas que se han podido hacer tengan su resultado y todo el mundo tenga conciencia de lo que se puede hacer y en el momento en el que estamos. Emilio, este año se ha elegido un poquito este centenario de la parroquia, que al fin y al cabo es la que mueve, porque festes del Carmen, Virgen del Carmen, això lo que vol dir és, té una connotació religiosa. Però normalment el protagonisme el tenen aquests que tenim aquí darrere, els pescadors. Enguany no poden veure aquesta processó. Bueno, la verdad, estamos en el sitio neurálgico de las fiestas del Carmen del puerto de Andratx. Es una pena que este año, igual que pasó el año pasado, en 2020, no pudiéramos hacer las pruebas o los eventos reina de estas fiestas, que son la procesión marinera y las actividades de la Nit del Foc y la Nit del Cavall, que bueno, esperemos que sigamos trabajando para de cara al año que viene y que el año que viene podamos recuperarlo de una manera de verdad. Sí, Emilio, perquè tu has parlat de la Nit del Foc i la Nit del Cavall. El lloc on ens trobam, venir a veure la Nit del Foc i la Nit del Cavall, és espectacular. Evidentment, no se pot comparar en segons quines festes, com per exemple la de Ciutadella, però el lloc on se troben aquestes festes són molt maques. Hombre, la verdad es que es una cosa ya muy arriesgada dentro de las actividades que se hacen aquí en el puerto. Son tres eventos que aglomeran mucha gente y son tres eventos que tenemos que trabajar para que no se pierdan. Se ha intentado, quiero decir, que desde los Dimonis de Andratx y Dragamonis de Andratx, también desde la Asociación de Caballistas, hemos mantenido una serie de reuniones para ver si podíamos hacer alguna actividad, no la actividad completa que se ha hecho otros años, pero al final la situación se ha estancado un poco dentro de la mejoría que estábamos llevando y hemos decidido, o sea, tomar la decisión de dejarlo y hacerlo como toca para el año que viene. Abans amb el Batle, en parlar que el 2019 vosaltres ja estàveu dins l'equip de govern, ell ja sabia que al cap de dos anys seria Batle, tu ja eres el regidor, de fet te vaig entrevistar, no te devies esperar que al cap d'un any o dos te trobaries això. Bueno, la verdad es que quiero decir que yo cuando entré de concejal de fiestas cogí relevo de mi compañera Chica Castell, que era la que había llevado los últimos años. Es verdad que ella me ayudó mucho y dejó todo muy encauzado y fue muy sencillo llevarlo. Sí que es verdad que yo encontré que a ver qué podemos hacer de cada año que viene para darle dos vueltas de tuerca más a esto, y al final, mira, la tuerca ha sido para atrás y ha sido imposible hacer la actividad. Y bueno, ya repito que tienen ilusión, los caballistas tienen ilusión, la cofradía de pescadores tienen ilusión y los timones, otra gamón y tantas tienen ilusión, y confío y sé cierto que no se va a perder, y esperemos que el año que viene podamos volver a disfrutar de la fiesta del puerto de Andratx al completo. Així, en dimonis, en foc, en cavalls, en processó, en tot. Per acabar, el dissabte heu tingut una cosa que aquí també té molt de ganxo, perquè és bé que aquí els cavalls tenen molt de ganxo, però el motor també, eh? Bueno, sí, la verdad es que al final va a ser casi el evento que más gente va a congregar del municipio. Va a ser una ruta de motos clásicas o vehículos clásicas, que al final son vehículos de motor, tanto motos como coches, y que precisamente nos encontramos en el sitio donde a las 12:30 se van a hacer, dentro de las medidas que se permiten, hacer una exposición de vehículos clásicos, vehículos antiguos, que también está muy arraigada y hace muchos años que se celebra.
¿Coches y motos también? Sí, son vehículos antiguos y hay gente que viene con motos, con Vespas, con Mearis, con coches antiguos, y la verdad es que es un sitio especial y queda muy bonito. No es un acto que englomere mucha actividad, pero es un acto bonito que se celebra al mediodía del sábado, y bueno, es una actividad más de las que podemos hacer este año. I de res, Abilio, moltes gràcies. Enhorabona per la feina. Bueno. I el 2022 que mos vegem damunt un cavall. Vale, igualment, gràcies. En Joan Carles és el tècnic de patrimoni que ha estat un poquet salma mater per aconseguir tot el material d'aquesta exposició. L'església, el poble i la mà. Com sorgeix aquesta idea de fer aquesta exposició? Aquesta exposició és com un granet que ens vàrem quedar, perquè la idea era fer una exposició uns anys abans, però amb la pandèmia ho hem tingut que retrasar tot, però justament ha coincidit que dins la documentació que vàrem trobar, l'any 1921 va ser el primer any de la primera processó marinera de la Verge del Carme. I vàrem aprofitar que sí que teníem la possibilitat, i era un deute que teníem que amb l'església del Port d'Andratx, perquè veritablement és l'origen i el nucli de la població i de la vida social, i d'una idea d'una petita exposició dins l'església va sortir una exposició en el carrer més un documental que farem d'aquí una estona, que per mi és una de les millors realitzacions de la meva feina, perquè ha sigut una tasca molt, molt interessant de cercar en l'arxiu diocesà, en la biblioteca diocesana, l'arxiu parroquial d'Andratx, en els d'aquí. Ha sigut cercar informació també amb historiadors de l'art, i hem fet un bon aplec de documentació que ens ha donat una veritable història molt singular de com se construeix i com se desenvolupa aquesta església dins el port d'Andratx. Sí, perquè efectivament enguany se celebra aquest centenari d'aquesta església, per tant, la primera processó marinera que tan avesats estem a viure aquí. Però ha hagut de cercar molt. De quantes fotos podem dir que consta aquesta exposició? L'exposició, hi ha una cinquantena de fotos entre dins l'església, l'exposició i les que sortiran en el reportatge. Hem tingut que revisar possiblement més de 400 fotos antigues, perquè teníem constància de documentació gràfica de la primera processó marinera, perquè sortia en diaris de l'època. El que passa és que aquesta sí que no l'hem trobada, però hem tingut la sort que l'arxiu d'Andratx té documentació gràfica de Rafael Monjo, de principis de segle, i hi ha processons marineres molt properes a la inicial. Entre aquestes i gran disposició de gent del poble del port d'Andratx que ens ha obert casa seva i ens han apropat fotos dels seus padrins o inclús històries, perquè no només ha sigut la part documental de documents, per exemple, d'anar a cercar les actes de construcció a l'arxiu del bisbat, el diocesà, sinó també ha sigut anar a cercar la gent més major del port d'Andratx, perquè a través de la memòria oral, que és un patrimoni d'aquest que a vegades no el valoram massa i el tenim com menyspreat, ens pogués contar totes les històries que ells tenien de quan se va construir, qui varen ser fundadors, quan varen arribar les monges, perquè les monges agustines varen ajudar molt a la vida social i a l'elaboració d'aquesta església. Tot això ha sigut com un compendi de moltíssima documentació que hem fet un equip d'historiadors, historiadors de l'art, arxivers, i hem pogut tenir el que teniu aquí, el que veureu, una exposició petitona, però amb molt de carinyo. En Joan Carles Lladó mos ha parlat de lo important que és trobar aquesta gent que encara viu, que té una edat però ha viscut experiències. I na Càtia, regidora de Patrimoni, crec que últimament mos està demostrant que també creus que és important que quedi, de les coses que passen, constància audiovisual. És importantíssim, perquè no hem perdut tants que ara quan ho dic m'emociono, perquè també n'hi ha molta gent
gran que nos, va, que nos ha anat deixant, ells han perdut. Ells han perdut per sempre. I d'aquesta manera, pues, tenir aquell individual d'aquella persona, pues, queda per, nos quedarà per sempre, per sempre, sempre. Sí, perquè a més ara quan cerquem coses de fa molts anys, com a molt trobam unes fotos, sí. Però manco d'aquí 100, 150 anys, la gent anirà trobant aquests documents. I tu des de la teva regidoria ho estàs posant en pràctica. Sí. No és el primer documental que faig d'aquest. No, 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 per sort no és el primer ni seràs de res, eh? Ho tenc claríssim. Sí, sí. En Joan Carles ara aquests mesos han fet feina, molta feina, per els 100 anys de la primera processó de la Verge del Carme per esport. Pues demà, demà seria la data clau. Demà, dia del Carme. Demà, el dia del Carme. Però ens ha costat molta feina, perquè sempre pareix que un documental de mitja hora passa molt de gust de veure-lo i passa molt aviat, però hi ha molta, molta, molta feina enrere. I has de disfrutar. Si vols fer aquest tipus de documental, tu has de disfrutar, amb la gent que entrevistes, amb les preguntes que li poses i has d'interactuar i una empatia que fa falta. Càtia, per cert, malgrat un no sigui creient, evidentment unes festes de la Verge del Carme té una connotació religiosa, però malgrat un no sigui creient, aquestes festes els viu, li agraden i gaudeix i no té cap problema en dir que són les festes de la Verge del Carme. No, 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 la gent, bueno, ja te pots imaginar, a més, aquí a Esport d'Andratx, que tenim 6.001 religions i tothom està completament unit aquests dies de festes. I festes del Carme, o festa de Sant Pere, o festes de Sant Agustí, o la festa de Sant Em, per caritat, vull dir que en aquest moment estàs juntant totes aquestes cultures diferents i crec que és el que ens fa guapo, ens fa la festa realment. I per acabar, l'ambient en l'esport d'Andratx mos ha agradat molt. Sí, tenim la gran sort, és l'esport d'Andratx. I esport, clar, nosaltres, el nostre turisme, és la gent que es ve de segona residència i això és un plus que tenim, està claríssim. Enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres. En Joan és el rector, podem dir, de tot el municipi, vull dir, d'aquesta parròquia de la Verge del Carme, però de tot el municipi. El municipi, Andratx, Sarracó, que endemà Santem i Port d'Andratx. Efectivament. Quant d'any fa? Perquè no ets andritxol, tu. No som andritxol, jo som palmesano i fa, vaig venir el 2005. És a dir, que ara, per setembre, ja farà 16 anys que som aquí. 16 anys. Avui podem dir que és el dia gran, dia 16, dia del Carme, dia de la missa, és el dia gran de les festes. El dia gran de les festes, sí, exacte. Normalment fèiem missa grossa i llavors la processó, que vamos, que a mi Mallorca ve aquí a veure la Mare de Déu del Carme i pugen a les barques i hi ha una festa grossa, la veritat. Cosa que ni l'any passat ni enguany se va poder fer. Sí, serà diferent la missa d'enguany a la de l'any passat, que ja hi havia confinament? Serà per l'estil, perquè bueno, tenim encara les mesures de seguretat, la mascarilla, el metro i mig de distància, si no són nucli de convivència, i serà per l'estil. La gent l'any passat ho va respetar molt, supos que enguany també igualment se respetarà, supos. Sí, de tota manera, el fet que hi hagi la vacuna sembla que la gent va un poquet més relaxada, no? Sí, i bueno, i aquí sobretot la gent que ve a missa sol ser gent major, i normalment, que jo sàpiga, que ara tots estan vacunats. Que ara tots els que estiran aquí avui estaran vacunats, amb pauta completa, com jo mateix. Jo crec que el rector i el presentador ja tenen una edat que vol dir que estan vacunats. Sí, sí, sí. Sí. Eh? Gràcies a Déu, sí. Gràcies a Déu. Sí. A la missa d'un dia com avui, el dia del Carme, hi ha res especial que facis que no faries un diumenge normal, o qualsevol dia? Bueno, normalment és més solemne, se toca sòrgia, ve un predicador extern, enguany vendrà mossèn Diego León i Fioravanti, que és un amic meu, solen convidar gent, Ivan Carlos, Carlos Fuentes, que és un star TV també, a part de la Francisca i Capellà,
i normalment a vegades pues, han convidat el bisbe, han convidat tal i qual, però és una missa normal i corrent, que se canta un poc més de lo normal, s'adorna més l'iglesia, però no, és dir, la peça forta de la Mare de Déu del Carme és la processó marinera. Efectivament. És la peça forta. Efectivament, que no la poden viure. Supos que el retorn normalment va embarcat i després de la missa, no? Sí, vamos. Fa 3 anys vam embarcar el bisbe també, que va venir a fer aquesta missa, i va haver mal de fondo. I mos vam haver de ferrar fort, i el bisbe també se va haver de ferrar fort. I llavors es deien que s'havia marejat. No és vera, no se va marejar ningú. El que passa és que es topejaven fort. Havien de ferrar per no caure la mà. Havien de ferrar per no caure. I llavors no sé qui, lo típic, periodistes que no saben a vegades el que diuen, que el bisbe s'havia marejat. No és vera. I no, anem en la barca. I si es topeja, es topeja. Es dic, allà aguantam. Jo som de terra endins, però... Bueno, som de terra endins, som de Palma, però no som molt mariner, però aguantam bé. Sempre he aguantat en tant d'anys. I del rector, només li dic una cosa, sí. No vaig ser jo el que va dir que s'havia marejat no, i viva. Això ho sé, el conec bé, és que ho va dir, però bueno, ho deixarem anar. Moltes gràcies i bona missa. Moltes gràcies i molt d'anys, i que l'any que ve pugueu venir i enregistrar el que és la processó, que veureu quina festa més guapa que és que fem aquí, en Sol Mariners i en Dula Verge. Estau com viu. Tornant a tenir en nosaltres en Abilio, fa una estona el vèiem, la gravació era feta de dia 15, ara avui ja, com heu vist en l'entrevista que hem fet en el rector, ja és el dia del Carme, dia 16. Abilio, esta noche hay un concierto aquí que vale la pena destacar como uno de los actos que se han podido llevar a cabo, ¿no? Bueno, se ha preparado un concierto con aforo limitado y control de acceso, es del artista local de Bruno Sotos. Y bueno, es una actividad que se hace aquí, en primera línea de mar, y bueno, es un acto de celebración dentro del día de hoy, del Día de la Virgen del Carmen, de aquí del puerto de András. Y el sábado 17, aparte de esa exposición de coches y motos de la que nos has hablado hace un rato, también, precisamente en esta calle en la que estamos, va a haber un poco de actividad, ¿no? Sí, hombre, claro, porque hemos pensado en hacer, en vez de hacer muchas grandes actividades, de gran calado, digamos, hemos pensado también hacer pequeñas actuaciones musicales aquí en esta calle Isaac Peral, y bueno, esto está programado para mañana, ya día 17, que hay una serie de actuaciones, en total 3, y se cerrará la actividad con una aquí un poquito de pasión flamenca aquí dentro, en la puerta de la iglesia. Okay. O sea, serán diferentes momentos, diferentes puntos, diferente música. Exacto. Es un poco la forma de dinamizar, ayudar un poco a los comercios de la zona y que la gente pueda disfrutar un poco de la música sin tener que ir al concierto, digamos, que mientras que ellos estén comiendo, estén disfrutando de las terrazas que tenemos aquí también en segunda línea, podamos disfrutar también de la música. Curioso, Abilio, que aunque no se puedan hacer tantas cosas debido al virus, tenéis que pensar mucho más. Hombre, la verdad es que hay que hacer un caja de bolillos, hay que tener en cuenta las restricciones que hay y dentro de las posibilidades que hay también hay que intentar un poco en reactivar un poco lo que se ha estado perdiendo estos últimos meses. Desde el año pasado no se hizo prácticamente nada y creo que este año sí que había que apostar un poco por la reactivación de los actos culturales, la reactivación deportiva, como sabes que soy regidor de deportes también, y también sobre todo la reactivación económica de los comercios de nuestro municipio. Abilio, nosotros lo único que deseamos es que todas estas fiestas ya hayan terminado bien y que el año que viene ya te entrevistemos, si puede ser sin mascarilla y ya hablando de unas fiestas como Dios manda. La verdad es que sí, así tenemos suerte, el año que viene volvemos a pasar un poco esto y tenemos una fiesta como nos hemos buscado y nos hemos merecido todos.